Hola, benvinguts i benvingudes al darrer Business to Audience B2A de l'any. Des d'Europa Creativa d'ESmedia Catalunya, ens ha semblat que era una bona ocasió per fer-vos arribar els bons desitjos de tots els convidats i convidades que ens han acompanyat en els diferents festivals i esdeveniments que hem visitat. Els Premis Gaudí, el Festival d'A, el Festival de Cannes, el Festival de Sant Sebastià o l'Atlantia Film Fest, entre d'altres. Vegem-los. Bueno, bon Nadal al programa Media des de l'hemisferi sur, no? Perquè fa molta calor i fa molt de sol i bueno, aquí el celebrem a l'estiu, doncs quan toqui a tothom, pues, que ho passeu molt bé, que tingueu molts de regals i vull dir, molts petons per tothom. Joyeux Noël, Media. Joyeux Noël. Je souhaite un très très joyeux Noël au programme européen Média. Feliz Navidad al programa Europa Creativa Media. Joyeux Noël au programme Média 2022. Это значит счастливого Рождества. Molt bon Nadal al programa Europa Creativa Media. Moltes gràcies a tots ells per acceptar la nostra entrevista i a tots vosaltres us desitgem un molt bon Nadal de part de tot l'equip d'Europa Creativa Desk Media Catalunya. Ens veiem de nou l'any vinent en aquest canal. Gràcies.